Hola, què tal? Com esteu? Com ho porteu? Suposo que poc o molt com l'última vegada que vaig tenir l'oportunitat d'adreçar-me a tots vosaltres. Avui em redreço dins d'aquest entorn tan propici a la música de Bach per proposar-vos una música que crec que encaixa perfecte en les dates en què som i que segurament aquest any trobarem a faltar, com de fet ja us deia en el vídeo anterior, i és La Passió segons Sant Mateu. Precisament el document que tinc ara a les mans és una reproducció facsímil del manuscrit original de Johann Sebastian Bach, l'únic manuscrit que conservem de La Passió segons Sant Mateu, de quan es va interpretar l'any 1727. Hem de sospitar que es tracta de la còpia d'aquell any i, si més no, la còpia de la següent interpretació que es va fer de La Passió segons Sant Mateu, que va ser del 1729. Però vaja, és l'únic que ens ha arribat als nostres dies. O dit d'una altra manera, aquest manuscrit és exactament el mateix que Felix Mendelssohn, gràcies al seu professor director del Conservatori de Berlín de l'època, el professor Zelter, doncs és el que va tenir a les seves mans i el que va fer servir per fer la seva revisió, la que es va estrenar a Berlín en el teatre del Conservatori de la Singakademie de Berlín l'any 1829 i que ja sabeu que va marcar el retorn de les passions després de la mort de Bach i ja s'hi ha quedat, és a dir, que ja no ha desaparegut mai més. Aquí tinc el cor inicial, aquest preciós cor inicial en la lletra de Bach, i anava mirant el manuscrit i hi ha moments realment preciosos. Per exemple, aquí tinc la part de l'ària que conté una de les dues àries obligades per la viola de gamba. La part del solista és la que estaria en la línia superior i aquesta part una mica més negra és precisament la que es correspon amb l'obligat de viola de gamba, tan i tan preciós. És increïble veure la lletra de Johann Sebastian Bach o fins i tot l'ària de Sant Pere. Aquí teniu l'entrada del violí que apareix per aquí i més endavant entrarà a la contralt o contratenor i que hem de sospitar que a l'època això va cantar un nen. Havia de ser veritablement un grandíssim cantant, bé com tots els nens que cantaven de solistes a La Passió segons Sant Mateu. I ja posats, òbviament, ens arriba el que seria el cor final. El cor final de la Passió, que és aquest famós cor escrit a ritme de sarabanda i que, vaja, hi ha una de les sarabandes de Bach que hi fa pensar una mica en aquest tema, una de les sarabandes que va escriure per llaüt. És tan bonic submergir-nos en aquest univers de gairebé 3 hores de música extraordinària de Johann Sebastian Bach, que és el que justament us vull proposar avui. Avui l'audició que us proposo, només us en proposaré una, però és recuperar una interpretació fantàstica, una interpretació que es va enregistrar l'any 2014 a Holanda. A Holanda hi ha la Netherlands Bach Society, o Societat Bach Neerlandesa, que és una societat que ja fa molt temps que està funcionant. Van començar les seves activitats ja a principis del segle XX, cap als anys 20, i des d'aleshores no han parat de seguir interpretant la música de Johann Sebastian Bach. I ara, fa poc, el 2014, en les seves interpretacions regulars de les passions de Bach, que a Holanda també tenen molta tradició, el 2014 van fer un enregistrament preciós, un enregistrament amb instruments originals, amb reproduccions, amb criteris històrics, i a més és molt bonic perquè les imatges ens van mostrant els instruments que van interpretant en cada moment, i així anem veient com és un oboè de cacera, un oboè d'amor, una viola de gamba, una flauta de bec, un traverso, etc. És a dir, és una versió musicalment impecable i que trobareu en l'enllaç adjunt en aquest vídeo. Una versió que ens parla d'una tradició que s'ubica sobretot a la ciutat de Naarden, a la Grote Kerk, a la gran església de Naarden, que cada any, quan arriba aquesta època, la Setmana Santa, doncs és com si fos Sant Tomàs de Leipzig, es recupera la tradició d'interpretar La Passió segons Sant Mateu, que avui vull compartir amb tots vosaltres. I espero que ja no ens quedin gaires vídeos per compartir, perquè el que ens fa més il·lusió, almenys a mi personalment, i us ho dic amb la mà al cor, és poder-ho compartir en directe, in situ, amb tots vosaltres. Desitjo que estigueu tots molt bé i fins ben aviat.